El Parlament insta el govern a actuar per evitar el tancament de Prysmian a Manlleu i Montcada i Reixac. El coordinador de Junts per Catalunya a Osona atribueix la davallada de les municipals de la comarca a la poca unitat interna. Fes un cafè amb l'alcalde de Santa Eulàlia, la nova iniciativa per transmetre les queixes. La Fiscalia de l'Audiència Nacional demana que es mantingui la presó provisional a 5 membres dels CDRs investigats, entre ells l'osonenc Xevi Boigues. El Parlament aprova una proposta de resolució perquè el govern trobi una solució amb la direcció de Prysmian que eviti el tancament de les dues plantes que l'empresa té a Manlleu i a Montcada i Reixac. Bé, bàsicament ahir s'aprova aquesta proposta de resolució, va ser una que en un ajuntament en consideraríem una moció al Parlament que presenta el Partit Socialista de Catalunya i que rep el suport de la resta de forces parlamentàries. Aquí crec que és important que totes les institucions del país es posin al costat dels llocs de treball, de les famílies que poden quedar sense feina pel tancament d'aquestes dues plantes i que, a més, és una activitat molt important, estratègica, pel país, no només per Manlleu, per la comarca d'Osona, sinó per tot el país, i el que hem de defensar és que segueixi aquesta activitat. La moció, que s'ha aprovat per unanimitat, també demana a l'executiu que faci complir la llei de la competència. La llei de la competència és evitar que hi hagi un monopoli en un sector. De fet, aquesta llei bé, penja del Parlament Europeu, per tant de les institucions europees, i el que han de fer és vetllar que en un sector, sigui el que sigui, empresarial, no es constitueixi una situació de monopoli, que és el que previsiblement passarà i ha passat doncs, amb la compra de Prysmian de General Cable. El tancament de Prysmian a Manlleu i Montcada i Reixac pot deixar 500 persones sense feina a Catalunya. Es tracta d'una dada que preocupa el Parlament. Són 500 persones que perderien la feina. Ara mateix, fins al dia 20 d'aquest mes, de mes de novembre, hi ha la taula de negociació entre els representants sindicals de les dues plantes i els representants de l'empresa. Previsiblement es pot extendre algun dia més, però de fet ja estem en el tram final de la negociació. L'aprovació del text s'ha fet amb la presència dels alcaldes de Manlleu i Montcada i Reixac, Àlex Garrido i Laura Campos, i representants dels treballadors, que han agraït el suport del Parlament. Després de la victòria de Junts per Catalunya a Osona en les eleccions generals celebrades diumenge passat, el coordinador de la formació a la comarca, Ignasi Puig, ha visitat aquesta setmana el magazín d'actualitat de Canal Taronja Televisió per fer-ne balanç. Puig, que posa més en valor l'alta aposta pel conjunt del sobiranisme que no pas haver estat la seva formació la més votada, atribueix precisament la victòria a haver estat Junts per Catalunya l'únic partit que ha apostat per la unitat sobiranista. Tant a l'abril com ara al novembre, em sembla que el més rellevant és que l'independentisme es manté molt fort. Nosaltres apostàvem aleshores i apostàvem també ara com a Junts per Catalunya justament per una llista unitària, tant a nivell de comarca, lògicament, però sobretot a nivell de país. No va ser possible a l'abril, tampoc ha estat possible al novembre. Jo crec que la gent valora, en general, aquesta aposta de Junts per Catalunya per una unitat, no només una unitat estratègica, com es diu, sinó una unitat a tots els efectes, també en una llista unitària. Aprofitant la visita, el coordinador de Junts per Catalunya a Osona també ha parlat de la davallada que patia la seva formació en les últimes eleccions municipals, quan el partit presentava poques llistes i perdia alcaldies importants tradicionalment abanderades pel partit. Ignasi Puig atribueix el descens de Junts per Catalunya de les municipals a la poca unitat interna i en l'equivocació de determinades apostes i lideratges.
Si no vàrem tenir els resultats que nosaltres esperàvem, no és perquè la gent no va saber interpretar el que nosaltres dèiem, sinó que és perquè nosaltres vàrem cometre determinats errors que hauríem d'intentar evitar. El que va passar van ser dues coses. La primera, que no hi va haver-hi prou unitat de dins del propi partit, i la segona, que ens vàrem equivocar en determinades apostes i en determinats lideratges. I això s'ha de dir clar. I per tant, hem de ser capaços d'analitzar doncs, per què no hi va haver-hi prou unitat dins del partit i per què determinats lideratges doncs, vàrem apostar per determinats lideratges i no per uns altres. Jo deia, hem de fer dues feines, dues tasques. Una, analitzar què va passar, i jo crec que aquesta anàlisi la tenim molt ben feta. Dos, hem de començar a treballar en aquells lideratges que pensem que d'aquí 4 anys o 3 anys i mig ens han de tornar a portar a conquerir l'hegemonia a la comarca d'Osona. I n'estic molt convençut perquè aquests lideratges hi són, els tenim i els tenim molt ben identificats i per tant sabem quin treball hem de fer amb ells en els propers 4 anys. El coordinador a Osona de la formació abanderada per Carles Puigdemont assegura que ja s'ha començat a treballar per tornar a aconseguir l'hegemonia del partit a la comarca. L'alcalde de Santa Eulàlia de Riuprimer, Xavier Rovira, i el seu equip de govern van iniciar el passat mes d'octubre les trobades amb l'alcalde fora de l'Ajuntament. La iniciativa, anomenada Fes un cafè amb l'alcalde, es portarà a terme mensualment. L'objectiu és reunir en diferents bars del poble els veïns i veïnes del municipi que ho desitgin per transmetre les seves queixes o inquietuds a l'alcalde en un espai més distès. Perquè creiem que era mostrar-se més proper, que hi hauria gent que no gosaria o li semblaria massa oficial demanar hora perquè el rebés a l'Ajuntament mateix, i d'aquesta manera doncs, fer-ho un cop al mes en un ambient més distès, en un dels bars del poble fent el cafè o fent el got, que seria més fàcil que la gent s'apropés a preguntar les seves inquietuds, a manifestar les seves queixes, etc etc, qualsevol cosa, qualsevol plantejament que volgués fer, en aquest cas a mi com a alcalde o a l'equip de govern. Problemes de senyalització viària, l'estat de les carreteres o un problema amb una colònia de coloms del municipi han estat les primeres queixes que ha rebut l'alcalde durant la primera quedada. El primer dia, al matí, van venir 3 o 4 persones i van parlar d'unes molèsties que tenim amb una colònia de coloms que doncs, bueno, fan malbé els terrats de les cases, i això va ser una de les queixes. L'altra va ser doncs, alguna petició que es podria fer a l'Agència Catalana de l'Aigua relacionada amb el riu, amb les lleres del riu. Una altra persona va manifestar una sèrie d'inquietuds amb l'estat de la carretera, que passa que la carretera, bueno, depèn de la Diputació de Barcelona, ja les hem traslladat. I alguna altra coseta, a la tarda, per exemple, només va venir una senyora i es va parlar de temes de senyalització viària. Les queixes i peticions rebudes durant el cafè amb l'alcalde són transmeses a l'equip de govern per estudiar-les. Intentarem anar fent el seguiment d'aquestes queixes que arriben a través dels cafès per anar fent el seguiment i intentar solucionar els temes que es puguin anar solucionant, o si més no, si són a mig o a llarg termini, doncs anar-los analitzant per veure si es creu convenient posar-hi algun tipus de remei o fer l'actuació que sigui necessària. Hi ha d'haver un feedback. Pot ser que les persones tornin a venir a la següent sessió, o si no, doncs nosaltres les contactarem si és que s'ha fet alguna actuació amb la demanda concreta que van fer. La segona trobada es portarà a terme el dimecres 27 de novembre a la terrassa de Can Miquel a les 10 i a les 4 de la tarda. La Fiscalia de l'Audiència Nacional demana que es mantingui la presó provisional a 5 membres dels CDRs investigats per terrorisme, fabricació i tinença d'explosius i conspiració per causar estralls. Ho ha decidit aquest mateix dimecres després que els advocats de 5 dels 7 CDRs acusats, entre els quals hi ha l'osonenc Xavi Boïgues, hagin presentat un recurs d'apel·lació contra la presó preventiva dictada el passat 26 de setembre pel jutge Manuel García Castellón.
A més de demanar la revocació de l'ordre de presó provisional, també estudien els advocats presentar querelles per vulneració dels drets humans. Segons l'advocada d'Alerta Solidària, Eva Pous, alguns detinguts no van tenir accés a un advocat fins hores després de la detenció i fins i tot s'ha negat a les defenses l'accés a aspectes indispensables del sumari per a poder valorar les mesures de presó. En aquest sentit, Pous també recorda que les persones empresonades tenen domicili reconegut i arrelament social, fet que fa que puguin ser alliberades amb mesures cautelars per assegurar la presència davant del jutge.